i això és un fet innegable. Però sovint no sabem cap on caminar ni tampoc com avançar. Els Països Catalans, a casa nostra, bufen temps de canvi i sembla que tenim l'oportunitat d'emprendre un rumb que ens allunyi de la dominació i l'explotació que patim des de fa segles de la mà del capitalisme espanyol i francès, en aliança ara amb la Unió Europea i amb la complicitat plena i absoluta, des de sempre, de les elites locals. Com dèiem, bufen temps de canvi. Molta gent ha sortit al carrer i ha començat a lluitar per recuperar el control sobre les seves pròpies vides. L'escola popular, creada recentment per la PAC Bages, el BOC, el Bloc per a joves que hem ocupat des d'arran, o espais com l'Ateneu Popular La Séquia, són ara d'aquest canvi. I són projectes que pretenen dotar de poder a la gent per tal de poder desenvolupar-nos lliurement sense haver de passar per les urpes del mercat capitalista. Volem que, malgrat no arribar a final de mes, els nostres fills i les nostres filles disposin d'espais extraescolars, l'escola popular. Volem emancipar-nos i crear la nostra pròpia vida sense necessitat d'acceptar qualsevol feina precària, el Bloc d'Arran. Volem disposar d'espais on crear contrapoder i on allotjar els moviments socials de la ciutat sense haver de demanar permís a propietaris amb immobles abandonats, l'Ateneu La Séquia. I és que, en el fons, del que tracten totes les lluites, des de les lluites locals que acabem d'anomenar fins a la lluita per una educació pública, passant per la lluita pel dret al propi cos o la lluita per la independència, no és altra cosa que la sobirania. El que volem, pel que lluitem, és per la sobirania en tots els àmbits. Es tracta que totes i cadascuna de nosaltres puguem decidir de manera col·lectiva tot allò que afecta el nostre futur. Siguem sincers, ara mateix el capital és qui decideix. Mireu, si no, qui decideix si cal o no construir habitatges a Manresa, Banco Santander. Mireu, si no, qui decideix extreure recursos naturals de la nostra comarca per endur-se'n un benefici privat, a més, contaminant rius i fonts i finançant un exèrcit genocida com és l'exèrcit israelià, Iberpotes, ara ICL Iberia. Mireu, si no, qui decideix quina alimentació consumim i com s'ha de distribuir, com és Mercadona o Carrefour. No volem els accionistes del Santander, ni d'ICL Iberia o del Mercadona, per posar exemples, siguin els que decideixin com s'organitza la nostra ciutat i la nostra comarca. De la mateixa manera que no volem que sigui l'Estat espanyol qui gestioni els nostres impostos i decideixi polítiques públiques que s'han de dur a terme a casa nostra. Volem ser nosaltres, el poble català, el dipositari de la sobirania i el que decideix a cada poble, a cada barri, com gestionar i organitzar les nostres pròpies vides. L'element comú, per tant, que hi ha en totes les lluites, és la sobirania. I és en aquest objectiu comú en el que ens hem d'aferrar i lluitar-hi conjuntament. Ja sabem cap on caminar, cap a la sobirania del nostre poble, però com avancem? El camí és ple de lleis, de jutges, de policies, de polítics, de militars, sempre ens posen la mateixa excusa. La llei diu que no podeu caminar cap allà, i la llei és la llei i s'ha de complir. I sempre les mateixes amenaces, que si la justícia, que si la policia, que si l'exèrcit. En aquest últim punt tenim dues opcions: girar cua i renunciar a fer camí, o sobrepassar els obstacles que tenim a davant i seguir caminant. És a dir, que la decisió és clara: o no desobeïm les lleis injustes i tot seguirà igual, o desobeïm les lleis injustes per canviar-ho tot per sempre. Seguir endavant és cert que no és fàcil. Generacions i generacions de persones han lluitat al llarg de la seva vida. Algunes han renunciat mica a mica a les seves aspiracions, altres hi han perdut la vida. Però aquí som nosaltres, l'esquerra independentista, per seguir fidels a les lluitadores que han precedit i per seguir empenyent cap a la mateixa direcció que elles. I també hi som per demostrar a les que han renunciat als seus objectius que no hi ha dreceres ni marxes enrere i que només hi ha un camí: seguir lluitant i fins a la victòria sempre. Aquest 11 de setembre tornarem a sortir al carrer a cridar ben fort que no hi tenim cabuda dins aquest estat espanyol i que volem la independència per poder decidir lliurement el nostre futur com a poble. Però també hem de sortir a cridar que no s'hi valen ni pactes, ni renúncies, ni més dilacions, i que l'única manera de seguir avançant és de la mà de la desobediència. Que la prudència no ens faci traïdores. Desobeïm per la independència, perquè tot està per fer i tot és possible. Visca la terra!